Peníscola està vivint des del passat cap de setmana la seva festa fallera. Dijous 1 de maig se va celebrar el dia de la bendició de l'estandard. Una missa i la imposició dels corbins commemoratius van ser els actes destacats de la jornada. I a dissabte va tindre lloc la popular cridà des de la balconada de l'Ajuntament. D'aquesta manera donaven la benvinguda a la festa la Fallera Major, Fanny de Latre, el Faller Major Infantil, Marcos Esteller, i la Fallera Major Infantil, Sol Belén Mendoza. Un any més ens reunim en el centre d'aquí, Falcó, per convidar a tothom a passar amb nosaltres aquesta setmana fallera. Estem orgullosos de ser els vostres representants i vos donem les gràcies per escollir-nos. Visqueu la festa amb nosaltres, participeu a la planta, vingueu a la xocolata, a sopar totes les nits, com no a l'ofrena, a la mascara i sobretot a la crema. Mantenim viva la festa, més que mai estem units fent festa, fent poble. A partir d'aquest moment, la pólvora va prendre la localitat, mentre aquest dimecres, al llarg de tota la jornada, es va procedir a plantar el monument faller d'enguany, obra de l'artista Paco López, autor de la falla guanyadora del segon premi 2008 a València. El programa d'actes es completarà aquest dissabte amb l'ofrena floral a la Verge de l'Ermitana i el diumenge, a partir de les 9 de la nit, amb la crema de la falla 2008. A partir d'aquests moments, començarà el treball per a les festes josefines del 2009. Amen.